Hola, bon dia a tots. Anem a començar en la classe de LibreOffice Draw, val? I el que anem a fer va ser, primer de tot, utilitzar el Quant. Ja us he dit alguna vegada, no?, que el Quant és un navegador un poc més segur perquè no ens espia, i el que anem a fer és buscar en internet Linux Penguin PNG, val? Anem a buscar en concret una imatge que seria esta, freepng.fr, i una vegada estem així anem a visualitzar el lloc web i el que anem a fer és copiar la imatge, val? Ja sabeu que moltes vegades us he dit que millor sempre deixar la imatge com a per a mantenir l'original, però en aquest cas, com no volem tindre una resolució excessiva, anem a utilitzar copiar la imatge. Copiem la imatge, anem a LibreOffice i la peguem, edita, enganxa. Després el que anem a fer és situar-la en els marcs de la imatge, anem a situar-la en els marcs de la pàgina, val? Si us fixeu, quan ampliem podem desplaçar-la. Una cosa que podem fer en tot moment és anar a propietats, val? Així a la part dreta, en posició i mida, i modificar des d'ací la posició, val? Vaig a llevar això de les pàgines també, perquè anem a utilitzar només una pàgina, i bueno, podria desplaçar-ho cap a dalt, val? Cap a l'esquerra. Si ens fixem podem ficar-ho inclús a 0,0 i així sempre sabrem que estarà en aquella posició, val? I mirem que l'amplada és 19 i l'alçada, ens fixem en les dades, val? Una vegada tenim això, el següent que anem a fer és parlar-vos de què és això de les capes, val? Si ens fiquem així damunt apareix apareix lo de porta endavant, val? Això hi haurà diferents elements, diferents capes, unes es posaran damunt d'altres, i el que farem serà anar movent-les, val? Depenent de què és el que volem fer, val? Per a fer el pingüí, els elements que tenim sempre primer per baix són els que hauríem de fer, val? I així no tocarem molt això d'ací. Anem al cercle i anem a fer, vegeu que quan intente crear el cercle així damunt, directament se'n mou la pàgina, val? Això és el que vos deia, val? Que teniu que anar en compte, control Z, cercle, i la segona, vegeu, em fica així damunt i no hi ha manera, val? Entonces el que faig és fer-ho així fora i ahí sí que em deixa, val? I una vegada estic ahí, desplace, val? Ara farem gran la bola, val? Si vos fixeu no sabem ben bé si està exacta o no està exacta, val? Està un poc exacta, però potser no està exacta del tot. Per això anem a utilitzar-lo de la transparència, val? Utilitzant la transparència, fent-la un poc transparent, podem ajustar la imatge, val? Si vos fixeu, així dalt faltaria un poc i així baix sobraria un poc, val? Aleshores què fem? Venim així on estàvem abans, àrea, línia, ombra, així, val? I el que anem a fer és pujar-la cap a dalt. Per a pujar-la cap a dalt tindríem l'eix de les is, val? Si disminuïm el número, el que farem serà pujar-lo, val? Ens hem passat i així ens falta, ens hem passat i així ens falta. Fixeu-vos que és 30 i 40, doncs què puc fer? Pues utilitzar el 35, val? S'ajustarà millor. Us fixeu com s'ha ajustat millor? Tampoc vull que sigui exacte perquè serà complicat, però intenteu que s'aproximi prou, val?
I a l'esquerra igual, 3,20, a veure, si ho poso cap a l'esquerra, me n'empasse, i així me sobra, doncs 20 i 10. 20 i 10, doncs la meitat, 15. Val? Tenim 15 i més o menys estaria. Fixeu-vos que ara així li falta un poc, val? Però és molt poc, en això seria suficient, val? I a la part dreta doncs li falta un poc més, val? Ara jo podria, per exemple, augmentar-ho en l'amplada en 5, mireu, i ara fixeu-se que ha vingut així. I a l'altre costat, què ha passat? Bueno, li falta un poquet, però bueno, podem moure'l cap a l'esquerra a 30, val? O utilitzar el menys, o 30, anem a fer un poc menys, a 33, intro, i s'ha mogut. Bueno, provar en 30, val? A veure què passa, i està un poc millor, val? A l'altra part, què ha passat? Vegeu? Encara sobra un poc. Però doncs podem ajustar un poc més. En contra de 30 posem 29. Val. Hem anat ajustant els valors fins a ocupar tot el cercle. Què anem a fer ara? Anem a fer els dos braços. Val? Per a fer els dos braços anem a utilitzar una altra figura, que seria el triangle. Anem a fer un triangle, i si vos fixeu, este triangle té més o menys el tamany de el pingüí, val? Dels braços del pingüí. Fem transparent i ens donem compte, diguem, bueno, doncs tampoc és tan exacte, val? Anem a fer-lo més xicotet, val? Si en algun moment se vos mou, que fa alguna cosa estranya, control Z i torneu a la posició inicial, val? Perquè a vegades no fa el que li diguem, val? I costa un poc, val? Fixeu-vos que no és exacte del tot, i no va ser exacte del tot, val? Volem esta peça haurà d'estar apegada a esta, val? No deixeu un espai en blanc, perquè si no després es veurà aquest espai en blanc, val? Així mateixa, val? Si ens fixem, no està bé del tot, així podrem després afegir una curva. Per a fer l'altre braç serà el mateix, cliquem, fem, copiem, cliquem fora i peguem, val? I ara, clar, l'altre braç no és igual. Què és el que anem a fer? Anem a voltejar-lo, li peguem la volta, i ara sí que té esta forma, val? Anem fent-lo gran. Recordeu que podrem ajustar-lo també des d'ací, val? Altra vegada, vegeu, no està exactament igual, vale? Per això que anem a fer? Anem a convertir-lo en una corba. Converteix en corba. Quan el convertim en corba apareixen una sèrie de propietats diferents que no teníem abans. Si anem així dalt, en punts, cliquem, i si fixem així diu mou els punts. Nosaltres podíem agarrar i moure este punt així, val? I després també podem, si vos fixeu així hi ha com una línia discontínua que acaba en un punt en verd, això podem moure-ho cap a baix, val? I per exemple este el podem moure cap a dalt, val? De forma que es simule la ona que està fent, val? Us he dit que el dibuix no va ser exacte, sobretot en el nas i en les mans, perquè bueno, tampoc fa falta, val? És un poc que siga paregut i ja està. Val, el que anem a fer nosaltres estarà més ben fet que l'altre. Doncs ja tindríem el braç. En l'altre podríem fer el mateix, convertir-lo a corba, botó de la dreta, convertir-lo a corba. Una vegada el tinc convertit, fixeu-vos que jo ara el tinc convertit, quan torne a fer converteix, ja no apareix en corba,
val? Perquè ja és una corba. Val? Una altra cosa, així fixeu-vos que tenim els punts. Si ho desmarquem no podrem jugar amb els punts, hem de marcar-ho, igual que això. Val? Si volem afegir un punt, podem afegir així un punt. Val? Bueno, venim així i afegim un punt. Val? No serà el cas, perdoneu, a vegades és que li costa a veure que cancel·le així. Vale. Li dono així, no ho he fet, és que si no ho fas en el punt exacte no va agarrar. Val? Seleccionarem el dibuix, venim així i cliquem dins de l'objecte, millor, perquè si no ens ho agarrarà. Hem creat un punt nou i este punt nou el podem ara desplaçar. Val? Fixeu-vos que el podem desplaçar. Què podem fer més? Si seleccionem el punt, venim així i seleccionem el punt, tornen a aparèixer les dues barres, val? Que jo podria girar-ho cap a un costat, cap a l'altre, les dues barres no, les dues línies, val? Després, si ens fixem, així jo puc crear diferents tipus, val? Un que és suau, que la corba no se faria tan gran, i un altre que es fa com més rectes, val? Jo per exemple em vinc així, imagineu-vos que estic això, ho tinc així doblat, el doble per aquí, això se diuen corbes de Bézier, val? Vinc així i ara dic, no, és que jo vull fer-ho, vull utilitzar este tipus, vegeu com ha canviat, no, vull utilitzar este d'ací, val? Fa com cantos, o vull que sigui suau, transició simètrica suau, val? Són diferents opcions que podem utilitzar, val? Ho deixem conforme ho teníem i aniríem afegint tots els elements del pingüí, val? Fixeu-vos, m'ha desaparegut el pingüí, això va passar, el pingüí que teníem baix, control Z fins que ens aparega, val? En algun moment movent i fent coses a vegades desapareixen, val? No comenceu si no teniu el pingüí de fons, no comenceu a continuar fent coses, perquè si no anirem a un punt de partida que no podrem retornar, val? Perquè després en Edita podem desfer els canvis, però si han fet 25 canvis després no podem tornar a rebre, val? I faríem el mateix en els peus, en els ulls, en el nas. El nas, quina especialitat del nas? Que el nas hem d'utilitzar esta figura d'ací, val? Si us fixeu és pareguda, no? Bueno, seria al revés, val? Hauríem de girar-ho, voltejar-ho, val? I en el nas li hauríem de crear-lo també com una corba. Fixeu-vos que així dalt hi ha la corba i ho convertiríem hauríem de ficar-ho damunt, val? Per a que tinga el tamany exacte. Vaig a fer aquesta figura més transparent per a poder veure-la de baix, i esta, el triangle, també vaig a fer-lo transparent, val? Fixeu-vos que a vegades li costa un poc de reaccionar, paciència, val? I el draw té la tendència també a vegades a tancar-se, val? O sigui que aneu guardant en els canvis que aneu fent, val? Més o menys, això és el que vos dic, més o menys aneu a intentar fer la forma esta que vos diu, val? Venim així, encara que jo ara la gire, perquè la podria ara girar, val? Me'n vinc a aquesta cantonada, fixeu-vos que ara estic en l'opció de girar i podria girar-la, però no se m'ha d'ajustar mai bé del tot, val? Entonces ja vos dic que el nostre dibuix estarà millor, val? Que l'original. Aleshores la situeu més o menys en el mateix punt i la convertiu en corba, val? Converteix en corba, val? I tornem a fer el mateix, veniu estos dos punts i li fem la corba, i veniu a l'altre punt i li feu la corba, val? Vale, una vegada tenim els peus, el dibuix tot fet, el que anem a fer és també utilitzar el color, val? Fixeu-vos que en els peus
bueno, el nas mateix, anem a fer el nas, utilitzem un degradat, val? El degradat va del color groc al taronja. Com està? La part esquerra en groc, la part dreta en taronja, val? Com ho podem veure més clar? Venim així al fons i el que us he dit, ho portem cap endavant del tot, val? Així dalt, i ens fixem que és així. Després ho tornem a portar al fons del tot, val? Podríem també anar canviant les capes, val? Doncs ens hem donat compte d'això, seleccionem el triangle este que tenim, seleccionem un color, up, tornem a seleccionar el triangle, seleccionem, espereu, és que com li costa un poc de reaccionar, a veure, ara, val, seleccionem el color groc, per exemple, i va a taronja, val? A aquesta taronja, val? És semblat, groc i or, val? El groc està a l'esquerra i el taronja està a la dreta. Si jo no veig clar com estan les coses, el que puc fer és posar-ho en blanc i negre i em donaria compte com està fent-ho. Fixeu-vos, el negre està així baix, vale? Pues jo canvio l'orientació del negre i el pose, ara està a la dreta, vale? En 50 graus el tindríem ja més o menys a la dreta. Tampoc heu de ser exactes, però més o menys sí que heu de conservar el mateix que teníem, vale? I ja tindríem el nas. Si vos fixeu el nas, quan jo clique en el dibuix, té dos, igual que els peus, té dos triangles, val? Portem cap al davant, té dos triangles, un per fora i un per dins. Pues aprofitem el que estem fent, val? Seleccionem el pingüí, el portem altra vegada al fons del tot, val? I agafem el triangle que teníem, el copiem, perdoneu, és que a vegades se selecciona, a veure, li costa un poc, veieu com se me deselecciona? Aneu en compte en aquest tipus de coses perquè, a veure, així, vale. Copia i enganxa, vale? I ara què és el que faré? Agarraré el triangle, ara hi ha dos triangles en realitat, val? El d'abans i el d'ara. Agarraré el triangle i el canviaré de tamany, val? Deselecciono això dels punts i me'n vinc així i li canvio un poc el tamany, val? Faig més xicotet que el que té dins i li canviaria també l'orientació del dibuix, val? No està ben centrat, doncs el centraria, val? Així, ahí més o menys, val? Ho puc utilitzar posició i mida. En els peus faria el mateix, fixeu-vos que hi ha dos cercles, val? I aniré posant els diferents elements, l'ull, les mans, els peus, i sempre tenint en compte el que esteu veient així, val? Que el cos està baix del tot. Després que tenim, la capa que tenim és esta d'ací, la que està per damunt del cos negre, la que està rodejant els ulls, val? Per damunt d'esta tenim la panxa, val? I per damunt de la panxa aquí tindríem el nas, val? Si ens fixem, ara no es veu bé, però si la porta altra vegada cap endavant tindríem el nas, per damunt de la panxa està el nas, val? I baix del nas estan els ulls, la part blanca, val? La part negra es donaria igual, però bueno, sí que és veritat que este cercle està per damunt del negre, val? Per a fer això, aquest efecte que hi ha així, heu d'utilitzar una cosa que es diu, a veure, us ho ensenyo, anem al fons, val? Faríem un cercle, val? El que us he dit, millor si fem el cercle fora, perquè no sé per què no l'acaba de fer bé dins, val? Quan tenim una imatge de fons, val? Venim així, val? Anem a fer els dos, ja que estem, anem a fer el de fora, en negre, vaig a copiar-lo, pegar-lo,
Val? Encara que no estiga ajustada del tot, vosaltres sí que vull que me l'ajusteu millor. Val? A veure, això hauria de tocar-ho d'ací, posició X un poc a la dreta, veig 9,60, 9,50, 9,60, 9,55 per exemple, camí, bueno, no acaba d'estar bé del tot, espereu, a veure, hauria que anar ajustant-ho, a veure si ho tinc ja. Val, més o menys està. Ho passe a negre, val, perquè heu de posar els colors, val? I ara el que vos deia, vaig a copiar este cercle, vaig a posar-lo en transparent perquè vull veure exactament on està la part blanca de baix, val? El vegeu així, està així, vale, copie el cercle, pegue, i ara és negre, no? Ara el tinc en negre, transparent. Bueno, vaig a ficar-lo vaig a ficar-lo en blanc, val? I tenim així com un efecte de lluentor, val? Fixeu-vos, el fa sobre negre, vegeu? Així tenim blanc i fa com un gris per fora, doncs bueno, canviem a gris, val? I el posem molt més xicotet, val? I també després l'altra cosa, recordeu llevar les línies, val? Este dibuix en concret no té cap línia, li hauríem de llevar totes les línies a tots els objectes, val? I ara ja tindríem l'efecte, l'ull i l'interior de l'ull, val? I altra, vale? Fixeu-vos. Val, pues molt important, els objectes han d'estar en la posició correcta, perquè si tenim la bola de l'ull per baix de l'iris, com si diguérem, no se va veure, val? Us va veure mal. Heu de posar els colors i els degradats en l'orientació que està el dibuix, val? Si utilitzem més d'un color també l'heu de posar, i això és tot. Val, espero que vos hagi servit d'ajuda i per favor finalitzeu el pingüí. Val, adeu.